El primer dia del festival sempre vol ser una aposta per allò nou, arriscat i sorprenent. Aquest any la sorpresa va venir des d'Arenys de Munt. L'esbart dansaire d'aquest poble del Maresme va oferir diverses coreografies interpretades per dansaires amateurs. Un espectacle d'intervencions narratives amb efectes escenogràfics i amb una adequada tria de músiques de grans noms com Granados o Montpou i Cui Grau i Serrat, passant per treballs de grups dels països catalans com el Mallorca, l'Home del Sac o Companyia Elèctrica d'Arma. La primera peça va ser de Lluís Calduc amb composicions de Joan Manel Serrat. Després, l'esbart dansaire d'Arenys va repassar diversos autors de la tradició musical dels països catalans, oferint en cada coreografia els elements escenogràfics i la llum adequada. Amb aquest espectacle, l'esbart dansaire deixa en un segon pla la seva funció de recuperació de les danses populars per adquirir un protagonisme digne dels creadors i ideòlegs de nous formats de danses.